És un goig veure aquesta plaça un altre any, un altre 8 de març plena de gent. Un altre 8 de març de vaga general feminista. Una vaga general més que és necessària i legítima davant tanta desigualtat, davant de tanta discriminació i davant de tanta explotació i tanta violència que les dones rebem arreu del món per simple fet de ser dones. Estem avui aquí mobilitzades i fent vaga perquè la història ens ha ensenyat que només així podem canviar les coses. La història ens ha ensenyat que les vagues generals són la millor eina que tenim per fer front a les injustícies i per forçar canvis. Fent vaga paralitzem el sistema, ho parem tot. Parem tot allò que es beneficia de la nostra situació, del nostre treball i de les nostres vides. Fem vaga general per alterar la normalitat, perquè el que està passant actualment no és normal. Fem vaga general per plantar-nos, per fer-nos escoltar, per demostrar que sense la nostra feina, el sistema, és a dir, la vida, no s'aguanta per enlloc. I sobretot, fem vaga general per canviar-ho tot. Perquè qui cregui a dia d'avui que les feministes són unes exagerades i que filem massa prim, és que no mira més enllà del seu melic per observar el que està passant al món. De motius per ser i reivindicar-nos, feministes ens en sobren. Assassinats, violacions i violència masclista a punta pala. Lleis i justícia retrògrades, que en comptes de protegir-nos ens exposen i atempten contra els nostres cossos i les nostres vides. Retallades criminals dels serveis públics i del benestar social que acaben fent que les dones seguim dedicant hores i hores a la cura i a l'atenció de les persones. Una repressió brutal que ens anul·la, empresona i tortura. L'exclusió sanitària o les lleis d'estrangeria que ens condemnen al treball submergit, al racisme i a les agressions xenòfobes. Reformes laborals que aprofundeixen més i més les desigualtats laborals que ja de per si afrontem pel fet de ser dones. I aquests només són alguns dels exemples d'una llarguíssima llista de motius que fan evident que el patriarcat segueix ben present en tots els àmbits de la nostra vida, tant a la feina com a les institucions, als mitjans, al carrer, a casa i al nostre llit. Motius que ens porten a ser avui aquí, juntes, parant el món. Avui, 8 de març, les dones tornem a denunciar el següent. Totes i cadascuna de les expressions de violència masclista que patim dia rere dia. Prou assassinats, prou violència quotidiana invisibilitzada. Exigim poder viure sense por i en llibertat. Ens volem vides i amb vides dignes. Denunciem l'explotació i la discriminació laboral i que ens facin fora de casa nostra. Exigim feina i sostres dignes per tothom. També denunciem l'opressió i la discriminació per les nostres opcions d'identitats sexuals. Exigim que s'erradiqui la LGTBI-fòbia social, institucional i laboral que patim moltes de nosaltres. També diem prou al racisme i a les polítiques migratòries. Exigim que es reconegui la ciutadania de totes les persones sense excepcions. Volem abolir la llei d'estrangeria i el CIE. Cap persona, cap ni una, és il·legal. Exigim el reconeixement de les tasques de cura de les persones, de les llars i de la vida, perquè cuinar, netejar i planxar també és treballar. Cuidar és una responsabilitat de tota la societat i no una obligació únicament nostra. Denunciem que encara no totes les dones tinguem dret i accés a un avortament lliure i gratuït i exigim que se'ns deixi decidir sobre els nostres cossos i les nostres trajectòries vitals. També diem prou a la pressió estètica, visca els pèls, i exigim que se'ns deixi de tractar com a objectes sexuals o de reclam pels homes. Alhora volem ser un front comú contra el feixisme i acabar amb totes les expressions i espais d'ultradreta que ens fan retrocedir en la lluita pels nostres drets i ens oprimeixen, i no només com a dones. Omplim de lluita tot el que aquesta gent vol omplir d'odi i fem del no passaran una realitat infranquejable.
Per últim, exigim que es deixi de criminalitzar la protesta i que s'acabi aquesta escalada de repressió sobre les que lluitem per canviar la societat. La protesta és necessària i ha de seguir sent un dret de totes. I ara dono la paraula a un gran exemple de lluita, que és 8.000 motius, que tenen alguna cosa més a dir-vos. Feu-los molt de cas. Doncs, sense anar més lluny, el passat 8 de març, les dones també vam decidir parar i el comitè de vaga va decidir omplir de contingut la jornada i assenyalar amb l'acció directa alguns dels responsables de les violències que patim dia a dia. Entre les diferents accions, es va decidir tallar les vies dels ferrocarrils per aturar literalment la comunicació amb diverses empreses i llocs de treball. Després del tall, els Mossos d'Esquadra van identificar i denunciar a 7 companyes del comitè per possibles desordres públics i o desobediència a l'autoritat. I Ferrocarrils es va personar l'acusació demanant ni més ni menys que 26 euros de responsabilitat civil. Què he dit? 26.000. 26.000. Les penes d'aquests delictes són de 6 mesos fins a 5 anys de presó. Actualment ens trobem al final del procés d'investigació judicial a l'espera que Fiscalia redacti l'escrit d'acusació, o sigui que estigueu atentes. Davant d'aquesta situació hem decidit no cedir a la por i avui ho hem tornat a fer. Hem tornat a tallar les vies. Aquest matí moltes més dones hem sumat forces per denunciar la repressió que han patit aquestes 7 companyes investigades i també per continuar posant sobre la taula l'elevat nombre d'agressions masclistes que patim les dones en el transport públic. Tallant les vies aconseguim aturar un sistema capitalista i patriarcal que perpetua desigualtats i visibilitza la lluita feminista. Aplaudiu, aplaudiu. Bueno, des del comitè de vaga s'han repartit unes enganxines i com a acció simbòlica us convidem a que les enganxeu allà on creieu que sigui convenient que es vegin. I també ens agradaria dir-vos que també s'està movent una guardiola per aquí, perquè fer tota aquesta jornada de reivindicació no és gratis, són moltes hores del comitè de vaga, molts estalvis que es necessiten també perquè les pancartes tampoc són gratuïtes, llavors passarem una guardiola per si voleu col·laborar en el projecte. És aquella d'allà, de color lila, fàcil d'identificar. I si em permeteu una llicència, faig el colofon final. No pararem. No pararem fins que el fet de ser dona no sigui un motiu de discriminació. Quedar-nos a casa seria un error i és el que volen. No hem sigut les primeres a prendre els carrers i tampoc serem les últimes, perquè millorar les nostres vides, la vida de les dones, és millorar la societat. Mireu al vostre voltant ara mateix i veureu dones, treballadores, valentes, independents, que no ajupim el cap davant la injustícia. Tenim clar quin és el nostre lloc i què volem. Seguirem en lluita, en memòria de totes i cadascuna de les dones lluitadores de la història d'ahir, d'avui i de demà. Cada dia és 8 de març, visca la lluita feminista! Perquè no hi pot haver feminisme si no ho canviem tot, perquè el model actual de societat capitalista patriarcal i l'alliberament de les dones són simplement incompatibles. Som conscients que la transformació ha de ser profunda i d'arrel i que no tot està en mans dels municipis. Per això no és una excusa per no fer res i per seguir promovent una ciutat on es tolera la publicitat sexista dels locals i comerços, on ens agraeixen dia sí i dia també al carrer les i per això les santcugatenques exigim. Agarrem-se. La retirada immediata de la causa de 8.000 motius. Volem que Catalunya retiri la responsabilitat civil i que l'Ajuntament es posicioni davant
intervenció. Aturar el finançament i serveis públics a les escoles que segreguen per sexes. Finançaments obligatòries en gènere i feminisme a qualsevol treballador i treballadora pública de la ciutat. Formar comissions de gènere i plans d'igualtat a cada centre educatiu i realitzar formacions sobre coeducació i educació sexoafectiva destinades al professorat i a les famílies. Reduint l'espai de pistes. Crear una oferta pública d'escoles bressol, així com de llars d'avis i de residències. Seguim que l'Ajuntament deixi de subcontractar empreses explotadores com Tiete de Florentino Pérez pel desenvolupament de la neteja dels serveis i el servei. Per tal de donar una solució estable a les persones que estan patint exclusió residencial a la ciutat, sigui per desnonament o per expulsió, que no són poques. Garantir un habitatge segur per les víctimes de violència masclista. Seguir-lo, perquè Sant Cugat serà feminista o